Dia, gràcies, Sabina. La dita més val curar-se en salut es pot aplicar perfectament també a la bellesa. En l'actualitat hi ha molts tractaments per a millorar l'aspecte corporal sense recórrer a la cirurgia. La mesoplàstia combinada amb vitamines és un dels més demandats. Belén ha volgut comprovar-ho. Avui visitem la consulta del prestigiós doctor Juan Ricard per a provar en primera persona un dels tractaments més efectius per al rejoveniment de la pell, la mesoplàstia combinada amb vitamines. El primer pas, l'estudi de les nostres faccions. Doctor Ricard, quin és el tractament que vostè em recomanaria? Bueno, en principi no et fa falta cap tractament. Tens una pell jove, una pell elàstica, una pell ben hidratada, cuidada, és una pell mixta, però bueno, sempre va bé previndre. A la teva edat, més que corregir, el que hem de fer és previndre els signes d'envelliment. A banda de no fumar, beure aigua i utilitzar fotoprotector, un punt més per a previndre són estos productes que s'infiltren en la pell per ajudar des de dins a la producció de col·làgen. Ara el que han fet és preparar la pell, han posat una miqueta d'anestèsia perquè no sentigués la molèstia de les petites punxadetes i ara anem a assentar-te, farem el tractament assentada, veurem com cau la pell, no hi ha flacidesa en el teu cas, però ja veiem com hem de fer la prevenció i ara anem a punxar el àcid hialurònic. El que produeix el hialurònic són uns depòsits que ens van a produir una espècie de columnes entre els quals farem uns tabics en vitamines perquè en aquesta estructura la teua pell, la cèl·lula que se diu fibroblaste de la teua pell, produïsque el col·làgeno i l'elastina natural. Una volta s'infiltra el hialurònic, s'apliquen les vitamines en cara, escot i mans. El tractament és molt efectiu i els resultats de seguida salten a la vista. El doctor Ricard ha acabat amb mi i la veritat és que em sent de meravella, eh? Molt bé. Què és el que tu te notes, Belén? A veure, jo me note la sensació que tinc quan m'he mirat a les pilles com d'una cara més relaxada. Molt bé. Sí, el que pretendim és relaxar les faccions, hidratar des de dins, hem aportat tots els components perquè la pell faci col·làgeno i elastina des de l'interior i tenim un resultat natural, tenim una relaxació, te veig una miqueta a la UV perquè hem donat una projecció ligera al pòmul i entonces pues, són signes de rejuveniment, però ningú te dirà, Belén, què t'has fet? Això és el més important, que el resultat siga ben natural. Si s'animen, el preu d'aquest tractament ronda els 500 euros, però té una durada d'un any. Val la pena. Tornem en directe a Viver, on estos dies celebren les festes patronals en honor a Sant Miquel i a la Mare de Déu de Gràcia. I els protagonistes indiscutibles del programa són...